Aquest Nadal regala Teatre de Salt, els grans noms de l'escena ben a prop teu. El tiempo todo entero de la jove dramaturga i directora argentina Romina Paula arriba al Teatre de Salt. No us perdeu un dels èxits del Festival Temporada Alta 2011, la versió lliure de Figuretes de vidre de Tennessee Williams. El darrer èxit de la cartellera barcelonina, Sé de un lugar planteja si és possible estimar després de l'amor, guanyadora del Premi Butaca 2012 a la millor obra de petit format. Espectacle revelació del Festival Grec 2012 que tracta sobre la sospita, el dubte i els prejudicis. L'Auditori produeix un espectacle familiar dins la programació del planter. Mame mi Mozart és la posada en escena de l'obra de Mozart dirigida pel músic i compositor Eduard Iniesta. Quim Masferrer interpreta un monòleg irònic i sarcàstic d'un home que afronta els seus darrers 90 minuts de vida. Regaleu Teatre de Salt, teatre de qualitat a prop de casa. Entrades ja a la venda.